Hola a tots i a totes, soc l'Estefi i avui soc aquí per atensar-vos algunes de les tècniques bàsiques i elaboracions que podreu fer amb els nostres productes de la terra. Avui afegirem un toc spicy als nostres plats. Farem un oli picant per donar una miqueta de personalitat als nostres àpats. Jo, en el meu cas, l'he utilitzat per fer aquestes olives picants. Comencem! Perquè fa els estris, el que ens farà falta només és una cassoleta d'aquest tamany aproximadament, on infusionarem l'oli, oli d'oliva, d'aquest que fem servir per cuinar, un 0,4, una miqueta de farigola, llorer, un parell o tres de dents d'all, la cayena, això en funció del grau de picant de cadascú, això va a gustos, i uns grans de pebre. I aquestes olives, que les hem agafat d'aquí de Garriguella, i són les que conservarem amb el nostre oli picant. Molt bé, doncs jo aquí la quantitat que tinc d'oli són 400 mil·lilitres i el que farem serà afegir la meitat d'aquesta quantitat i ho portarem a escalfar. Però abans el que farem serà introduir la farigola, les dues fulles de llorer, un parell de dents d'all, uns 6 bitxos i el pebre. Els portarem a escalfar abans que l'oli comenci a bullir, és a dir, a una temperatura d'uns 90-100 graus. Quan comencin a aparèixer les primeres bombolletes, pararem el foc i ho taparem. Passats 10 minuts, el que farem serà barrejar els dos olis. Un ja estarà suficientment infusionat i el que farem serà afegir la resta. El següent pas serà introduir tota aquesta barreja que hem fet a aquest bot de vidre. Un cop la tinguem dins, el que farem serà guardar-la a un lloc que sigui fosc i sec durant un parell de setmanes. Un cop passades aquestes 2 setmanes, ja els ingredients han anat deixant tota la seva essència. L'ús que li donarem al nostre oli serà per conservar aquestes olives i també donar-los una miqueta de gust, perquè ara només han estat amb aigua i sal un parell de mesos, ja les he rentat, llavors el que farem serà ajudar-nos d'aquest oli per donar-los una miqueta de gràcia a la cosa. Molt bé, doncs aquest seria el nostre resultat. Com podeu veure, jo l'ús que li he donat a aquest oli ha sigut per fer unes olives picants i que alhora m'ajudarà a conservar-les. Però també normalment aquest tipus d'oli s'utilitza en pizzas, per amanides. Espero que us agradi i que ho gaudiu.